Sí? Bona nit, benvinguts al Hat-trick espanyol. Bona nit, David. Bona nit, Raquel. Quin partidàs avui, no? Avui partidàs, sí, senyor. Ha estat una gran victòria perquè fa poc més de mitja hora que ha acabat aquest partit a Cornellà al Prat entre l'Espanyol i l'Atlètic de Madrid. Ha guanyat per 3 gols a 0. És una victòria molt àmplia, cosa a la que no estem acostumats en aquest programa, oi que no? Pocs programes hem fet amb victòria àmplia. Per tant, avui toca degustar-lo bé. Doncs sí, ha estat un partit a més guanyat, molt treballat des del primer, des de Kameni, des de la porteria fins a l'últim, fins a Osvaldo. Doncs sí, i a més haurem de tornar a parlar del poder de Cornellà al Prat, perquè a principis de temporada ja intuïem que s'aconseguirien molts punts, però hi va haver una fase on no va ser així, però ara sí que s'ha fet una segona volta espectacular, o s'està fent una segona volta espectacular, i la veritat és que avui ha passat una cosa històrica, i és que per primera vegada l'Espanyol ha fet més de 2 gols al seu nou estadi. Avui s'ha jugat a futbol, la gent s'ho ha passat de fàbula, i s'ha fet el pas quasi definitiu en el camí cap a la salvació. Tres gols avui, un autèntic partit, i l'Espanyol que ha tret aquest orgull, aquesta ambició que reclamem pels partits fora de casa. Avui no en parlarem perquè hem de disfrutar d'aquesta victòria. I anem a veure ja les imatges d'aquest partit. Era un partit important que tenia l'Espanyol per aconseguir fer més un pas de gegant en aquesta anhelada salvació. Anem, però, ens diuen des de realització que hem d'anar a veure les primeres impressions dels jugadors només acabat aquest partit. La Imma Casares ha pogut parlar amb un dels protagonistes. Doncs primer es va haver de consolidar com a central, però des de no fa gaire, Víctor Ruiz ha marcat ja 2 gols amb el d'avui. No sé si és que li està sortint un nou rol. Víctor, felicitats primer de tot. Bueno, gracias y no. Bueno, yo estoy muy contento por marcar, no... No es habitual en mí, ¿no? Pero bueno, cuando puedo, pues estoy ahí para empujarla como hoy y nada, muy contento por el gol. No es habitual y a més la jugada ha estat una mica estranya. Em sembla que neix d'una semierrada de Luis García, fins i tot la megafonía anunciava gol de Luis García. Sí, ha sido una jugada por la banda derecha, ¿no? Y la ha puesto creo que ha sido Callejón y primero ha tocado a Luis y luego no, yo no he tenido que empujarla solo. Escolta, un 3-0, gairebé per revenjar-se el 4-0 de l'anada, gran partit, 3 punts, i ara sí, la permanència, no sé si virtual, que es diu ara, matemàtica, però vaja, la permanència a tocar. Sí, es verdad que estos 3 puntos eran muy importantes, y bueno, y más con el juego que hemos hecho aquí en casa, que bueno, lo que venimos haciendo es lo que nos pide el míster, y bueno, y ahora pensar en el miércoles en el partido del Racing. Escolta, i quina gran festa a Cornellà, com ha disfrutat el públic, eh? Sí, como te digo, ¿no? Eran 3 puntos súper importantes y bueno, y aparte pues con el buen juego que venimos haciendo aquí en casa sobre todo, pues es de agradecer que la gente esté con nosotros. ¿Vostè conserva les quatre grogues? Ja sap per què ho dic, no? Sí. No, a ver, son 4 tarjetas y bueno, todo el mundo queremos jugar el partido contra el Barça, pero bueno, partido a partido, como digo siempre, y bueno, si no podré jugar, pues mira, pues no pasa nada. Doncs moltes gràcies, sort i moltes felicitats. A vosaltres. Doncs comentàvem això de les targetes perquè Víctor Ruiz encara en té 4, però és que Osvaldo gairebé li ha demanat a l'àrbitre que li ensenyés. Evidentment no jugarà contra el Racing, però sí que ho farà en el derbi contra el Futbol Club Barcelona. I Víctor Ruiz, qui li anava a dir aquesta temporada tan jove i 2 gols ja amb el primer equip de l'Espanyol, un home que no havia de ser titular aquest any amb l'Espanyol. Doncs no, també parlem de la picaresca de les targetes grogues. Avui anem a veure, però, com dèiem, imatges d'aquest partit important que tenia l'Espanyol per seguir mantenint aquesta ratxa a casa, aquesta ratxa a Cornellà al Prat. Era un partit on no esperaven grans canvis en l'11 inicial. Pochettino segueix confiant a la banda esquerra en Dídac Vilà, en lloc de David García. Aquí veiem també el Kun Agüero a la banqueta, suposem víctima de les rotacions d'aquestes que ha fet Quique Sánchez Flores. La primera ocasió per l'Espanyol, una falta que treia Luis García, però s'ha trobat amb les mans del gran porter que té l'Atlètic de Madrid, ho hem de dir, De Gea, que posava la mà per allunyar el perill. Tot seguit, la rèplica l'ha donat l'Atlético de Madrid. El centre és aquest de Jurado, i sort que Varela fa aquest misto, perquè diem sort perquè també arribava Forlán en aquesta ocasió, que tornem a veure repetida la jugada. Quina pilota li posa Jurado, eh? Una gran pilota.
no s'entenen, gràcies a això que suposo que l'un per l'altre no han arribat a aquesta ocasió. Oportunitats que arribaven de seguida per l'Espanyol, ha jugat bé aquest contracop, Osvaldo aconsegueix fer la centrada, Marquès deixa per Luis García, que fa aquest xut que surt desviat per sobre del travesser, Mauricio Pochettino donant indicacions als seus homes, molt actiu durant tot el partit a la banqueta. Aquesta és una oportunitat per l'Atlètic de Madrid, és Juan Valera, que centrava. I Forlán, la primera aparició de Forlán, gairebé des del punt de penal, sol, i aquestes són les que normalment no falla, i avui sí ha fallat. El xut ha sortit molt desviat. Per cert, que Nico Pareja estava una mica despistat. Ocasió per l'Espanyol, aquest és Fernando Márquez, que ha sortit molt motivat en aquests inicis de la segona part, rep un refús. Es fa una autopassada, però el xut finalment troba la mà de De Gea, i aquesta, sens dubte, és una de les grans ocasions del partit, aquesta gran passada en vertical de Luis García cap a Osvaldo, que es troba en aquest 1 contra 1 una altra vegada amb De Gea. Aquí tornem a veure repetida aquesta acció, com es tira la cama. Com es tira la cama. El porter colchonero. Ha estat un mur en aquesta primera part. Ha estat un mal son, diria jo. Sobretot per Osvaldo. Sobretot per Osvaldo, que s'ha desesperat una mica, fins i tot. Doncs sí, ha estat un autèntic cara a cara. L'afició de l'Atleti de Madrid, aquí veiem la samarreta de Mijar, que a la grada on estava ubicada l'afició madrilenya, eren els minuts on cada diumenge, partit rere partit, s'aplaudeix aquest minut 21, fins i tot Quique Sánchez Flores, que és una cosa estranya, que no ho veiem. No ho havíem vist a cap entrenador encara. O com a mínim que ho haguéssim vist en imatge. Doncs sí, un gran gest per part de l'entrenador colchonero, i aquesta una altra gran oportunitat, una altra vegada per l'Espanyol. La centrada era de Fernando Márquez i Osvaldo, que ni s'ho creia, aquesta gran rematada, una altra vegada cara a cara amb De Gea. I és que Osvaldo, aquí tornem a veure el que acaba de fallar. Cert que no li ve gaire bé aquesta centrada, però allarga la cama per fer aquest xut. Jugada polèmica. No hi ha partit que no la tinguem, David. Sí. Un penal. Minut 24, només. D'Antonio López sobre Daniel Osvaldo, Caiza Gámez. Cada setmana un àrbitre de primera divisió ens deixa algun record. 31 partits jugats, 0 penals a favor. Això ho parlarem de seguida. Doncs sí, perquè veurem ampliada aquesta jugada. Ocasió per l'Atlètic de Madrid. És Valera qui fa el xut. I aquí veiem que tenia d'altres companys que li reclamaven la passada. Diego Forlán s'enfadava avui perquè no li arribaven gaires pilotes. I un altre protagonista, Jaume Alguersuari, que avui ha protagonitzat a la mitja part una exhibició amb cotxes de Fórmula 1 per promocionar el Gran Premi d'Espanya a Montmeló el proper mes de maig. Quin luxe, veure el partit des d'aquí baix. Sí. Oportunitat per l'Espanyol. Aquesta era Fernando Márquez, amb una centrada llarga cap a Osvaldo, que fa el control amb l'esquerra, però el xut li surt desviat. Jugava amb botes verdes, després crec que se les ha canviat. Se les ha canviat. Les cares, Osvaldo fa moltes cares durant el partit, i amb les seves cares ja és tan expressiu que se li entén tot, i aquí en aquests minuts estava autènticament desesperat. És simptomàtic. Aquesta està la primera targeta groga del partit, ha estat per Xica en una jugada amb Reyes. No ha estat l'àrbitre gaire fi, perquè és la primera targeta, gairebé les acaballes d'aquesta primera part, i no ha aplicat el mateix criteri en d'altres jugades anteriors. Xica s'enfadava per aquesta targeta, i mira, els dos entrenadors avui ens han deixat imatges poc habituals, com aquesta. S'han acostat i han xerrat d'alguna cosa que estava passant en aquell moment. Imaginem que era aquesta targeta groga Javi Xica.